Hola, digues hola, Pau. Hola. Qui som tu i jo? Tu qui ets? Jo sóc en Pau i aquesta és la meva la Marga. I avui Què farem avui? farem una manualitat. Molt bé, quina manualitat els ensenyarem a fer? Abans de tallar-nos el pijama, quina manualitat els ensenyarem? El joc del gat i el ratolí. El joc del gat i els ratolins. Molt bé, què necessitem, Pau? Necessitem Què necessitem? un test, Molt bé. ulleres, tisores, fil, Fil o corda, silicona, cola calenta, trossos de què? goma eva, Molt bé. Què més? Uns torlador, Molt bé. I ulls de mentida. ulls de mentida, perfecte. I per començar la manualitat, què farem? Agafarem les ulleres i tallem les rodonetes com si fossin muntanyetes. A veure, Pau, acabes de tallar tu aquesta? Veus, nosaltres ja ensenyarem aquestes, que ja les teníem fetes. Molt bé, Pau. I ara enganxarem... Què enganxarem, Pau? Me'ls vas donant tu? Sí, jo, això de la Sí? Va, agafa l'ull i fiquem un ull i un ull. Vinga. Vigila, no ens cremem, fica l'ull aquí. Molt bé. I l'altre ull al costat. Això el vull acabar de fer jo. Molt bé. Ara fiquem la cola calenta a sobre. Mama, Mama, ho volia fer jo, això de la col... La pròxima, de fer vale? això. Vale, el pròxim. I ara hi enganxem una orella aquí i una orella aquí. Molt bé. Vols fer-ho tu aquest? Sí. Va, fem-ne una altra. Mama, deixa'm, sisplau. No apretis gaire fort, que en sortirà molta. Apreta. Una mica més. Molt bé. I ara, espera, doncs ara la mama enganxa. Un ull. L'altre ull. I Pau, fiques a sobre per enganxar les orelles. Una mica de cola aquí i una mica aquí, stop. Molt bé. I enganxem una orella aquí i una orella aquí. Perfecte. Veus? Els ensenyem que ja tenim. I què els hi falta fer ara amb aquests ratolins? El morro i els bigotis. En fas tu un i jo un, Pau? Vale, què faig? Què faig, un triangle aquí? Sí. Au, m'he cremat. T'has cremat, vigila, ja està. Hem d'esperar que la cola estigui ben eixuta, si no, molt de cuidado. Fem un triangle aquí, o una rodoneta, el que vulguem. I uns bigotis. Això no era un gat? També, els ratolins també tenen bigotis, que sí? Com en Jerry. Com en Jerry, exacte. Antoni Jerry. Exacte. Vale. I ara agafem 2 trossets de corda i farem les cues, té aquestes orelletes aquí per després fer-ne més, i ficarem la cua per aquí darrere del ratolí. I farem un nus perquè no s'escapi. I aquí també, que després anirà més bé per agafar, per jugar. I per aquí dintre hi fiquem una mica de cola calenta perquè no se'ns... Escapi. Exacte, i no es trenqui l'ouera. Pots, Pau? Però que ho provo per l'altra. Prova per l'altra banda. I ara els hi ensenyarem els ratolins que ja teníem fets, En fem 2. Molt bé. El nus sí que t'ajudo a fer-lo, Pau? Fem el nus. Fantàstic. La cola, no, ho vull ficar jo. Sí, fem el nus. Em ficaré molta com tu. I ara tu fiques la cola. Oh, quina passada. Quina passada. Stop.
Molt bé, Pau. I ara deixem que es refredi. Mentre es refreda, anirem pel nostre gat. Agafrem el test i amb els trossos de goma eva que ja teníem, què li hem fet, Pau? Ja li hem fet els ulls i hem fet el nas. Ui, fantàstic. I ara el que farem és fer i enganxarem. un nas i feu. Molt bé. Doncs vinga, enganxarem un ull. L'altre ull, vigila que ara està molt calenta la pistola, Pau. Veus que surt molt de fum? Vigila que ho faci jo, que no et cremis. L'altre Un aquí, sí, però vigila que no et cremis, Que sortia molt de fum. Molt bé. Estàs cremant? No. El nas. I ara agafarem. Molt bé. Agafarem el retolador aquest, que és pintura, i li fas uns bigotis ben xulos amb aquest gat. Sabeu que és pintura? Sí, però hauries de fer-ho potser més a poc, quedarà més marcat. Apretant una miqueta, vale. Vols que t'ajudi una mica? El que passa és que ho tenia de sacsejar. Ho tenies de sacsejar. Molt bé, ja tenim el nostre gat. I ara els ensenyarem que aquí tenim un gat, però abans hi hem fet molta feina per treure tot això. Aquí hi ha els dos ratolins que hem fet ara. Pau? Però aquí, què tenim? Un altre gat i tota una col·lecció de ratolins. De ratolinets. Molt bé. Molt bé. I ara els ensenyem com se juga. Necessitaríem més jugadors perquè és més divertit amb més de dos. Però bueno, va, qui fa de gat? Jo. I tu fas de ratolí? Va, agafa dos ratolins, una a cada mà, i ara aquí hauria d'haver altres, el papa, que ens està gravant, el Roger jugant, i vinga. El Roger que s'està dormint. Va, que ve el gat a caçaus, Oh, tenia caçat un! Va! Ai, s'ha escapat! Mama, espera. Va! I així ens ho podem passar com de bé. Superbé! Diguem adéu! Adéu!